catarroja. Jo també. Dilluns al col·legi vaig tot recte. I tu? Pues jo vaig tot recte i gira a la dreta. On vius? En Catarroja. I tu? En Catarroja també. Com vas de la teua casa a aquí? Ix de la meva casa, esquerra, recte i ja estic aquí. I tu? Jo ix de la meva casa, vaig recte, gira a la dreta, gira a l'esquerra i ja estic aquí. On vius? En Catarroja. I tu? En Catarroja també. I com vas de Catarroja al col·legi? Molt fàcil. Ix de casa, gira a la dreta, gira a l'esquerra, gira altra vegada a la dreta, gira altra vegada a l'esquerra i... Molt fàcil també. Vaig recte. No sé la carretera. Vaig recte, vaig a la dreta i estic així. On vius? En Catarroja. Jo també. On vas de ta casa a l'escola? Recte. I a- Vaig baixa